Les activitats aquàtiques que les embarassades fan a la matronatació tenen molts beneficis. Les comares que s'encarreguen dels exercicis han donat algunes dades a la cinquena jornada d'infermeria de l'Hospital de la Plana. Han fet una comparació del nombre de parts eutòxics que té i ells tenien un 86% de parts eutòxics. Les gestants que han acudit a la matronatació han obtingut un percentatge d'un 90%, o sigui que ha sigut un poc més elevat, per la qual cosa pues, recomanem que continuen en aquesta pràctica. Qualsevol dona embarassada pot practicar-ho, excepte si té, per exemple, amenaça d'un part prematur. Perquè esperem a l'eco de segon trimestre d'embaràs, que es fa entre les 20 i les 22 setmanes, per veure que tot està dins de lo normal i que no n'hi ha cap contraindicació per a incloure-la en el programa. Altra de les iniciatives que s'han presentat ha sigut el grup de dones amb càncer de mama. Vam detectar una malalta que tenia molta ansietat i no estava controlant la situació i a partir d'ahir va sorgir la idea de poder reunir a diverses i que entre elles se puguen ajudar mútuament, perquè han vist que sempre els professionals estan venint a acompanyar-les. O l'escola de l'esquena. Tanto dolor de espalda, como dolor de rodilla, como dolor de hombro, que tiene una evolución muy crónica, que son patologías o dolores que se van alargando en el tiempo. Y una de las opciones que tenemos en rehabilitación es aprovechar la formación y la información del paciente para que aprendan autocuidados y que empiecen a tener un manejo pues, mucho más responsable de su enfermedad. Iniciatives per millorar l'autocontrol de la malaltia i que s'han presentat a una jornada on, per descomptat, s'ha parlat d'investigació. La investigació crec que és molt important en la infermeria perquè d'ahí és on s'estableixen els fonaments científics per a la nostra professió. I l'autocuidado i els crònics, pues, cada vegada n'hi ha més malalt crònic i necessitem que aquests pacients o els seus familiars sàpiguen atendre's a ells mateixa i ens agradaria intentar formar pacients experts en alguns camps. Una volta més s'ha demostrat que la infermeria està en contínua evolució per la professió mateixa i pels pacients als que tenen. No solo son estas jornadas, la enfermería también se mueve en el Reciclat, está en todos los medios, nosotros tenemos medios de comunicación en vía online de todo el departamento, están en cursos de formación de forma activa y, por supuesto, está en la formación, participando en la formación de la formación posgrado universitaria de las cuatro universidades de las que somos sede. I, per tant, quin és el futur que des de l'administració es veu per a la professió? Tengo total confianza en el colectivo de enfermería y el futuro. Como dicen las jornadas de hoy, mirando al futuro, yo siempre digo que la enfermería, entre otras cosas buenas, pues tiene una relación muy directa con lo que pasa con los ciudadanos, con los pacientes en este caso. Una relació que també va evolucionant i que inclou, en molts casos, les xarxes socials i els blogs com a mitjans de formació i informació del pacient. Ferramentes de treball d'un futur que ja són presents.